molts sabeu i me coneixeu, jo soc ciclista, m'agrada anar en bici i aquests dies no hi podem anar, per això m'ho toca fer moltes hores de rodillo i una altra cosa que també faig és un poquet de gimnàs, que m'ho lleva hores de rodillo i m'ho suma hores d'escames fent alguna casero aquí sense material. Vale? I així que avui us ensenyaré una rutina que solec fer, que va molt bé i fa feina a les cames i mos ajuda també a compensar un poquet zones musculars que en la bici no feim. Vale? Per començar, escalfarem un poquet sempre. Vale? Aquí ho farem ràpid, però amb un poquet de moviments de braços cap endavant. Podem fer 10 cap endavant, 10 cap endarrere. Després obrim i tancam. Braços amunt i avall. Podem fer 10 de cada. Aquí ho farem ràpid, però 10 de cada. Obrim cames i anem a tocar. I llançaments de cama, també 10 en cada cama. És important calentar, perquè si no ja us venen tirons. També cap a un costat i a l'altre. Obrim, fent 10 en cadascun. I quan ja hem fet un pot de mobilitat articular, faríem un pot d'activació. El que faríem és flexió de braços i pujam genoll i genoll espit. Quan no puguem fer més flexions, només posam genoll. Intentaríem fer, si podem, 10 flexions. Si no, les que surtin. Vale, seria així. Flexió, genoll, genoll. Flexió, genoll, genoll. Vale? D'aquestes farien 10. I seguit, asseguts i pujant cadera. Vale? I d'aquestes farien 20. Això ho repetiríem fins a 3 vegades. Vale? Seria un poquet per activar ja musculatura abdominal, glutis i cames. I començaríem amb exercicis principals. Faríem 3 sèries d'entre 15 a 20 repeticions si no tenim pes. Si agafem pes, bòtils d'aigua o mancornes, ens el posem aquí i sentadilla. Si agafam en pes, faríem menys perquè no podríem fer més. Més o menys hem d'arribar que podríem fer una o dues més com a molt. Vale? I sentadilla. Aquí. Jo en faré 10 d'exemple. Imaginant que tenim més pesos. Vale. I seguit faríem tancades. Faríem 10 en cada cama. Aquí. Vale, en total serien 20. Vale. D'aquests 2 exercicis, 3 repeticions, 7 sèries. Sentadilla, més tancada. Següent exercici. Agafarien un banquet, cama darrere i sentadilla amb una cama.
Vale? Que toqui en terra, esquena ben recta i quan toqui, pujant ràpid. Baixant a poc, controlant i aquí. Vale? Intentant no bascular la cadera, sinó sempre baixar ben recte, mantenint l'equilibri i faríem 10 amb cada cama. Vale? Aquest segon exercici, 3 sèries també. Tercer exercici, pes mort amb una cama. Agafam aquí, aguantant l'equilibri, tornem. Aguantant l'equilibri. Vale? I l'altra cama. Faríem 10-12 per cada cama. Vale. Just seguit d'aquest exercici faríem elevacions de turmell, vale? Per treballar els gemelos, els bessons. Vale? També 10-15. Això seria el tercer exercici, que són dos. Pes mort més bessons. 3 sèries d'aquest. Després, quart exercici. Una altra vegada de banquet. Posant cames damunt, una cama dalt i pujant cul cap amunt. Aquí fa treballar isquios. Vale, faríem 10 i canviaríem. I 10 més. Vale, aquest seria el següent exercici, que serien també 3 sèries de 10 en cada cama. I per últim, que aquest ja és opcional perquè costa més i els isquios ho notarien, ens llevant les sabates o posam en terra alguna que patini. Jo me llevaré les sabates ara. I ens estiram, alçam el cul i duim cames cap endavant. I si podem tornar, tornem. Si no, aquí, baixam i ens col·locam. Pujam, baixam i ens col·locam. Si ho trobeu fàcil, una cama, aquí, pujant cama i baixam. I tornar a pujar, o aquí, baixant, ens col·locam i tornem a fer. Vale? D'aquest també, 3 sèries. I això seria tot. Pensant, són 3 sèries de cada exercici. Hi ha alguns exercicis que són doble, és a dir, primer un i després l'altre. I sempre entre cada sèrie descansant un minutet més o menys que notem que ja estem recuperats. No volem fer molts perquè carrega bastant. Vale? I això seria tot. Després, si tenim ganes, podem fer una estoneta de rodillo per soltar o fer un poquet de skipping per activar un poc més el cor i fer un poc de cardio. Però aquests exercicis van molt bé, sobretot per compensar musculatures que no fem feina, com són els glutis, isquios, i ens ajudarà després a anar més fort en bici. Vale? Moltes gràcies. Adeu.